En general, les experiències que ens ha agradat han estat els museus, sobretot l'Acadèmia de Florència, i també provar gelats en Florència, ja que hi havia gelateries molt bones. I una de les experiències que no ens ha agradat tant ha estat que cobren els juguets com a propina obligatòria. El lloc que vam anar a Florència és una ciutat petita que es pot recórrer en 3 dies perfectament i té diverses catedrals importants que va ser molt guai veure-les i ja està. També hem après una mica de la seva cultura i el seu idioma i també hem après sobre un científic molt important que hi havia ahir, que és Galileu. I bàsicament, si es pogués, voldríem millorar seria que es pogués fer més llarg el viatge. En comptes de 3 dies, jo què sé, si podria ser, 5. El viatge de fi de curs a Florència ens ha agradat molt. La veritat que hem gaudit moltíssim, ens ho hem passat molt bé. Hem conegut una ciutat que per nosaltres era nova, amb una cultura totalment impressionant, unes escultures, unes obres d'art que ens han fascinat molt i ens ha ajudat a aprendre diferents coses, especialment hem après moltes coses sobre el Renaixement italià degut a que hem vist obres tant pictòriques com escultòriques i per l'altra banda també hem après moltes coses sobre la ciència de Galileo Galilei amb el seu museu. Però sí que és veritat que potser milloraria que seria una miqueta l'ús del transport públic de la zona, ja que de vegades ens cansava una miqueta de tant caminar. Però gràcies a això m'he fixat també que és molt entretingut a aquest tipus de ciutats, que és el d'anar caminant per elles i anar veient com és la vida normal entre les persones que viuen ahí, els carrers i com de normal ells es transporten. Ja que com per exemple a Itàlia, a Florència exactament, he pogut veure que hi ha molta gent que va en bicicletes i els cotxes circulant d'una manera bastant més diferent que aquí. Doncs primer de tot, la ciutat ens ha agradat molt. El menjar, no hi havia molta gent, així que ha sigut fàcil anar d'un lloc a un altre i a mi m'ha agradat molt. L'experiència també va ser molt didàctica perquè ens hem dividit en 2 grups. El científic tecnològic van explicar la vida de Galileo, els experiments científics, i a l'humanístic social van parlar de totes les obres de pintures que té Florència. De veritat que va ser una experiència inolvidable, una experiència única que vam disfrutar tot el curs, tot segon de batxillerat, i ho recomano molt i així parlant de què milloraria, no milloraria res perquè va ser perfecte. Aquest any, per viatge de fi de curs, vam anar a Florència, a una ciutat d'Itàlia, i va ser un viatge curricular on van aprendre diverses coses que després els meus companys parlaran d'aquestes. Vam parlar de matèries com història de l'art a museus i de temes de ciència a altres museus. I també Florència és una ciutat molt petitona però que vam poder recórrer durant aquests 3 dies i que va ser molt guai perquè vam poder descobrir amb els professors i entre nosaltres també. Doncs què hem après amb aquest viatge? Una de les coses és començar a desenvolupar-nos, sobretot a la manera de comunicar-nos dins d'un altre país que parla un altre idioma. Després també hem après sobre art, ja que hem anat a museus i hem estat explicant i analitzant obres, i també sobre ciència. Aquesta experiència ha sigut una experiència increïble, ja que hem pogut aprendre sobre molts àmbits, com per exemple el científic o el humanístic, i també hem pogut gaudir d'aquesta experiència amb els nostres companys l'últim any de batxillerat. No milloraríem res d'aquest viatge perquè ha sigut una experiència inolvidable, com han dit els altres. Només que el viatge ha sigut una mica curt, però